Una de les principals mesures que poden millorar les condicions laborals dels treballadors i les treballadores en les empreses és la reducció de la jornada laboral. De fet, és un tema que durant estos últims mesos s'està plantejant com una possibilitat de millora en el funcionament de les empreses. Concretament, s'està parlant de reduir la jornada laboral a 4 dies. Però, quines conseqüències pot tindre això? Estan les empreses preparades i disposades per a aquesta reducció que se planteja des de les administracions públiques? En quines condicions s'hauria de fer? Això va a millorar la productivitat de les empreses, que és una variable clau en la seva supervivència, o pel contrari les empreses se van a oposar a aquest tipus de mesura perquè posa en perill aquesta productivitat i aquesta continuïtat de les empreses? Vegem aquestes qüestions i reflexionem entorn a elles. La reducció de la jornada laboral suposa, sense ningú dubte, beneficis tant des del punt de vista mediambiental com des del punt de vista social. I per tant podem dir que és una mesura que pot ser molt positiva per a la societat en el seu conjunt. Millora dels beneficis mediambientals perquè pot suposar una menor mobilitat de treballadors i treballadores amb la reducció de la petjada ecològica i de tots els efectes de contaminació del medi ambient. No n'hi ha cap dubte. Des d'altre punt de vista també pot suposar un benefici important des del punt de vista social perquè millora les condicions laborals dels treballadors i de les treballadores, contribueix a millorar el que seria la conciliació de la vida personal i familiar amb la vida professional i permet a treballadors i treballadores actuar d'una manera més flexible. Al mateix temps també pot beneficiar a l'oci i com a conseqüència d'això a tot el que serien els sectors associats a l'oci com és l'hostaleria, el turisme, etc. Però una reducció de la jornada laboral són tot beneficis? Aparentment sí. Fins i tot per a les empreses, perquè lògicament això pot suposar una millora en la motivació de les persones treballadores perquè se van a sentir més a gust, més relaxades i en millors condicions per a treballar. No es tracta de treballar moltes hores, com tradicionalment s'ha fet, sinó de treballar les hores justes i necessàries en les millors condicions perquè així és com realment se pot incrementar la productivitat. Darrere del tema de la reducció de la jornada laboral el que hi ha és la millora dels mètodes de l'organització del treball. Per tant, quan plantegem el tema de la reducció de la jornada laboral, necessàriament hem de fer estudis i hem d'analitzar-ho des del punt de vista de l'organització del treball. Des d'aquest punt de vista, què és millor? Una jornada partida matí i vesprada de 8 hores durant 4 dies a la setmana o una jornada contínua de 6 hores durant 5 dies a la setmana? Este tema és important. Hauríem d'analitzar estudis que s'han fet i què és el que ha passat en altres països, però en principi pareix que sempre va a ser millor una jornada contínua que una jornada partida, perquè d'aquesta manera les persones se poden organitzar millor el seu temps i el seu oci i la conciliació va ser més fàcil. La majoria dels treballadors i treballadores sempre prefereixen, o en la majoria dels casos, prefereixen una jornada contínua a una jornada partida. Altra qüestió important és si aquesta reducció de la jornada laboral és algo que s'ha d'imposar per norma, com se va intentar en França fa uns anys i va resultar un autèntic fracàs, o si el que n'hi ha que fer és plantejar-li-ho a les empreses i que cada empresa voluntàriament decidisca si s'acolleix o no s'acolleix a aquesta reducció de la jornada laboral. I des d'aquest punt de vista, l'administració pública el que pot fer és incentivar a través de diferents tipus de mesures que les empreses es plantegen aquesta possibilitat. Està clar que si volem reduir la mobilitat i des d'aquest punt de vista obtenir beneficis mediambientals, no sols existeix el tema de la reducció de la jornada laboral, també tenim el cas del teletreball, que també és una altra opció i que pot reduir aquests efectes sobre el medi ambient. És un tema que també ens hauríem de plantejar quan parlem d'esta qüestió. Però el que més ens ha de preocupar és si les empreses estan en condicions i estan disposades a assumir una reducció de la jornada laboral.
En principi, tenint en compte el predomini d'una cultura empresarial basada en calentar la cadira, quantes més hores millor, i que el treballador, per a que realment se veja que està treballant, ha d'estar presencialment en el lloc de treball, és molt difícil aconseguir aquesta complicitat per part de les empreses. Després també és molt difícil perquè hi ha també una cultura empresarial segons la qual les empreses funcionen quan són capaços de reduir els seus costos de producció. I aquesta reducció dels costos de producció passa principalment o necessàriament per reduir els salaris, per reduir els costos laborals. Clar, en aquestes condicions és molt difícil que les empreses estiguen disposades a una reducció de la jornada laboral. Este tipus de mesures sempre les van a veure com una amenaça a la supervivència de les empreses. Per tant, hem de fer molta pedagogia, hem d'introduir els conceptes de la sostenibilitat i hem de convèncer a les empreses de que aquest tipus de mesures realment van a ser beneficioses des del punt de vista econòmic, no sols des del punt de vista ambiental i social, sinó també i sobretot des del punt de vista econòmic per a que aquests empresaris i aquestes empreses se sumen a aquest procés de canvi organitzatiu. Bé, com podeu veure, n'hi ha molts elements i molts aspectes associats al tema de la reducció de la jornada laboral que hauríem de tindre en compte. No és un tema fàcil. És un tema que pareix ser que algunes administracions públiques estan disposades a tirar endavant. Els sindicats, com a representants de treballadors i treballadores, també pareix que estan a favor d'esta iniciativa, però tenim l'obstacle de les organitzacions empresarials, de la patronal, de les empreses, que no acaben de veure clar que això pugui suposar una millora des del punt de vista de la productivitat i dels beneficis econòmics. Per tant, abans de implantar qualsevol mesura d'aquest tipus, hauríem de fer estudis més seriosos i rigorosos i sobretot buscar un pacte global a l'hora de poder implantar-ho. Són aspectes que ens obliguen a reflexionar entorn a aquesta qüestió. Moltes gràcies.